No serà, no serà. És més, dona la sensació que com més treballen les màquines i més treballen les màquines, més feina tenim i més ens ho autoexigim. Bé, en qualsevol cas, jo vull agrair doncs, al Josep Viadors, que és el director del Centre de Visió per Computador, que ha tingut també doncs, de venir a parlar amb nosaltres d'un tema concret, dels molts que estem treballant, d'un tema concret que és el de la interpretació de fons fotogràfics, no? La interpretació massiva de fons fotogràfics, que és un tema doncs, que ja diria que fa un parell d'anys que treballem, o tres, potser, i vam començar precisament amb fotografies d'esports i de festes populars i vam proveir des de moltes fotografies tant d'esports com de festes populars d'arreu del territori de Catalunya amb els quals doncs, ells i les seves màquines doncs, estan jugant i surten algunes coses bastant divertides. És per això que van demanar doncs, que vingués a parlar-nos d'aquesta doncs, aquesta qüestió. L'any passat vam parlar de la identificació automàtica de caràcters amb la doctora Pujades del Centre d'Estudis Demogràfics. D'alguna manera, darrere del Centre d'Estudis Demogràfics també hi havia el Centre de Visió per Computador, perquè és el tercer partner no? En aquest trinomi. I aquest any doncs, hem volgut parlar de fotografies. Veurem si l'any que ve doncs, ens ha hagut algun altre tema. En qualsevol cas, després a la taula, si algú té alguna petició d'algun tema en concret, doncs, la pot fer. Moltes gràcies i disculpa. Josep, com vulguis. Molt bé, doncs gràcies per la introducció i bueno, també disculpes perquè la culpa és meva, no m'ha estat tard que m'ha trobat l'aparcament. Una puntualització, l'Alexis deia si les màquines ens trauran la feina o us trauran la feina. Jo diria que no, les màquines no trauran l'ocupació, però sí trauran certes feines. O sigui que sobretot les feines més mecàniques, ara ho veureu, coses que estem fent així amb intel·ligència artificial de classificació, de notació, de datació, etc. Doncs això sí, però al final jo dic sempre que quan hi ha una especialitat els experts hi han de ser, perquè algú ha d'ensenyar les màquines també. Les màquines són tontes, en definitiva. Les màquines fan coses molt ràpid, de manera molt repetitiva, però no tenen el coneixement que tenim les persones. No? Això passa en salut, passa en arxivística i passa en molts anys. Bé, només per contextualitzar la feina que fem, com ha dit l'Alexis, jo vinc del Centre de Visió per Computador, a l'Autònoma, per tant, estem en l'àmbit de les enginyeries, avui en dia tothom parla d'intel·ligència artificial. La visió per computador és la intel·ligència artificial de les imatges. Això que esteu veient al final és un vídeo d'una pel·lícula i tots aquests quadradets que surten amb unes etiquetes que costen de llegir és un ordinador que està en temps real reconeixent els objectes que va veient. Això és una persona, això és una moto, això és un edifici, això és un no sé què. Les persones això ho fem de manera natural cada moment, a cada segon estem interpretant el nostre entorn. I ho estem fent perquè hem après a identificar els objectes que tenim, hem après a contextualitzar-los. Jo sé ara que estic a l'arxiu del Maresme, per tant, segurament podré interpretar les persones que tinc al davant en funció d'estar en un arxiu i no és el mateix que estar a la platja o estar a no sé on. Tot això, per què ho fem, les persones? Doncs perquè tenim uns ulls, evidentment, que és per on captem la informació, i tenim un cervell que al final és qui ho processa. Doncs al final una màquina és el mateix. Tenim unes càmeres i tenim un ordinador, un processador, que és qui li hem de donar aquells algoritmes que reprodueixen la capacitat cognitiva que tenim les persones. En definitiva, la visió per computador, o d'allà on vinc, ens dediquem a això, a interpretar, a fer programes d'ordinador que interpreten imatges en el context en el que estigui. En el meu cas particular, la meva línia de recerca sempre ha sigut imatges de documents, és a dir, interpretar tot allò que siguin documents en el sentit més ampli, digitalitzats, evidentment
en l'àmbit en què estem, doncs, documents de fons històrics, d'arxius històrics, crec que veu veure l'any passat, que va venir la Joana Maria Pujades, doncs veu veure tota aquesta línia més de reconeixement de manuscrit. Ara parlaré breument, també per veure la continuïtat cap a les fotografies, però en definitiva la col·laboració que tenim amb el Departament de Cultura de la Generalitat i en particular amb la xarxa d'arxius comarcals és, diguem-ne, veure com la tecnologia pot interpretar, pot ajudar a l'arxivística, a la interpretació de diverses fonts documentals. Manuscrits, com deia abans, o com veurem avui, ens centrarem més a fonts fotogràfics històrics. En definitiva, quan parlem de reconeixement de documents o reconeixement d'imatges de documents, enginyeria documental, té diversos noms, hi ha diverses tasques. Des de les tasques podríem dir més de baix nivell, com diríem nosaltres, de millorar la, podríem dir, la legibilitat, seria el que teniu a dalt a l'esquerra, és a dir, documents molt degradats, que són antics, i simplement per degradació del paper, pel que sigui, són pràcticament il·legibles, doncs aplicar tècniques de millora, o sigui, photoshops, però podríem dir adaptats, per millorar la legibilitat, o tasques que evidentment són molt més, jo crec, interessants, que porten cap a la interpretació. I portar cap a la interpretació vol dir des de primer analitzar l'estructura que tenen els documents, si això són línies de text, si això són fotografies dins de premsa, dins d'una pàgina d'un diari, gràfics, el que sigui, reconèixer pròpiament, transcriure, i aquí parlem d'OCRs, reconeixement òptic de caràcters, però que per una banda seria caràcters impresos, aquí hi ha fins i tot eines comercials que funcionen relativament bé, però el repte avui en dia és, sobretot en aquest àmbit, el reconeixement del manuscrit, no? El reconeixement de manuscrit fins i tot antic, històric, fora de, podríem dir, de normatives gramaticals, cerques per contingut, interpretació en definitiva, és a dir, ja no és només la transcripció, sinó de vegades és més que tenir la literalitat de la transcripció, és poder entendre, que la màquina entengui què és allò que diu el document en l'àmbit en el que estigui. Molt ràpidament, per evidentment avui no entraré en temes tècnics dels nostres, però potser per entendre una mica què és el que fem, va bé explicar la base de tot, no? És a dir, estem parlant de que fem programes d'ordinador que reconeixen imatges. Una imatge digital, però al final és la nostra dada, la nostra dada d'entrada, diguéssim. Tots tenim càmeres en els mòbils, on sigui, per tant, tothom entén, jo crec, què és una imatge digital, no? Però si ho mirem des d'un punt de vista més tècnic, una imatge digital, al final, si fem una ampliació d'una foto que hem fet amb el mòbil, doncs veiem aquesta mena de podríem dir, de matriu, de granularitat, que si ho anem ampliant, doncs es convertiria en una cosa com aquesta. És a dir, al final, una imatge, des d'un punt de vista, diria, matemàtic, és això, és una matriu de punts, els píxels, els famosos píxels. Tenim una càmera de no sé quants megapíxels. No sé quants megapíxels vol dir la densitat, la resolució, quants punts. Quants més punts té una imatge, més píxels, més qualitat té, perquè som capaços d'agafar, podríem dir, els detalls més fins. Però al final, una imatge, des del nostre punt de vista, és això, és una matriu de punts on cada punt té un valor. I aquell valor, aquest número, és un número, diguem-ne, que és proporcional a la intensitat de la llum. És a dir, si hi ha més llum, si és més blanc, té valors més alts, si és més fosc, té valors més baixos. Per tant, quan nosaltres diem que fem programes que analitzen imatges, el que estem fent és fer programes, al final, amb una base matemàtica, que processen matrius de números. Ja està, vull dir, la base és aquesta. Si això, fins i tot, aquests valors, aquests números, els representéssim, podríem dir,
com si fos una muntanya, és a dir, de manera tridimensional, és a dir, els números més alts, per tant, d'intensitat de llum més alta, els posem més amunt, i els més foscos els posem més avall, doncs tindríem aquesta mena de representació, això, com si fos una geografia, una muntanya, que també ajuda en les funcions matemàtiques a interpretar certes coses de les imatges. Només per tenir la base. I la segona base, que avui en dia tothom parla d'això, és també donar una idea molt simple de què és això de les xarxes neuronals. Avui en dia tothom parla d'intel·ligència artificial, del deep learning, de l'aprenentatge profund, de les xarxes neuronals artificials. Què és una xarxa neuronal? O quin és el concepte que avui en dia tot es resol amb xarxes neuronals? Bé, una xarxa neuronal és un programa d'ordinador, en definitiva, que intenta emular com funciona el cervell. I com funciona el cervell a base d'interconnexions de neurones. Per tant, els nostres programes de xarxes neuronals són milers i milions de petites unitats, que en direm neurones. Una neurona que viu a l'esquerra, ho podeu veure com també una petita operació de càlcul que se li dona uns números d'entrada, en aquest cas la neurona més bàsica seria té dues entrades, X1 i X2, i dona una sortida. O sigui, això ho hem de veure com una funció matemàtica que és una sortida en funció dels valors que tingui aquesta neurona a l'entrada i uns pesos. Els pesos que al final són els que determinen si jo vull que a partir de dos números, aquests dos números me'ls sumi o m'aproximi no sé quina corba o no sé quina cosa. Si això ho connectem, és a dir, connectem sortides amb entrades i fem moltes neurones d'aquestes on l'entrada es converteix en una sortida a partir d'una combinació d'aquells números i de nou aquesta sortida es connecta amb una altra i així successivament, i això ho fem a diferents capes que es diuen, diferents, les de primer nivell serien els números directes que venen d'aquella matriu que us he ensenyat abans, de la imatge, després serien, podríem dir, les mitjanes de certes parts, etcètera, etcètera. Doncs al final, això què ens està fent? Ens està com aproximant una enorme funció matemàtica amb uns pesos, i si li ensenyem en el programa que volem fer molts exemples, molts, vull dir milers d'exemples, el que estem fent és que aquest programa aprengui quins són els pesos adequats perquè davant d'una entrada ens doni una sortida. És a dir, si jo vull fer un reconeixement de caràcters i li dic que jo quan ensenyi lletres O, la foto, la imatge serà així, i això ho comences aquí a propagar a través d'aquesta xarxa, hauràs d'aprendre quins són els pesos que has de posar perquè la sortida, quan et doni una cosa que és una lletra O en una imatge, la sortida em diguis això és una lletra O. O com teniu aquí baix en l'exemple, si jo volgués fer una xarxa neuronal que m'aprengués a reconèixer cotxes vermells en una imatge, doncs al final aquests pesos el que farien seria aprendre que hi ha una zona de color vermell de la imatge d'una certa forma, que al final, si l'ensenyo molts exemples d'això, aprendrà a reconèixer, a partir de l'aprenentatge d'aquests pesos, que això és un cotxe vermell. Aquesta és la base de tot el que us ensenyaré avui. És a dir, què és una imatge, i avui en dia tot està fet amb una xarxa neuronals, supercomplexes, que requereixen ordinadors molt potents, que quasi avui només ho tenen els Google i els Amazon i tot això, però amb això ens intentem... Bé, tot això, al final, si ho mirem des d'un punt de vista de reconeixement de caràcters, serien els famosos OCRs, que d'una manera o altra segur que tots i totes coneixeu, perquè ja s'han convertit aquest entorn, quasi diria a vegades en eines de treball, quan es digitalitza. D'on neix tot el que explicarem avui? D'una cosa que, si veu ser l'any passat, a la presentació de la Joana Maria Pujades, us volia explicar el projecte Xarxes, tot neix d'aquí. És a dir, treballem des de fa anys amb arxius, amb els arxius comarcals, per implementar el que en diem el bessó digital. Això del bessó digital és un concepte manllevat de l'àmbit industrial, el digital twin. Un digital twin, un bessó digital, és fer una rèplica
virtual, com una rèplica informàtica, per, podríem dir, reproduir, simular un determinat procés. En processos industrials, moltes vegades, processos de fabricació, es fan aquestes rèpliques virtuals per simular abans de fer la fabricació física, del que sigui. I amb això podem simular si la màquina, si la construcció, si el no sé què, anirà d'una determinada manera. Nosaltres hem agafat aquest concepte i hem dit, si volem reproduir el passat, si volem, a partir dels documents històrics, d'arxius, reproduir com era la societat de fa 100 anys, 200 anys, en realitat el que podem fer és una reconstrucció digital, una rèplica digital, un vessó digital d'allò que passava a partir de del reconeixement, de la interpretació de la informació. I aquí és on vam començar treballant amb documents manuscrits i en particular documents de població. Estem en un procés de transcriure bàsicament padrons municipals, perquè això per nosaltres és la base de tot. És a dir, si transcrivim, reconeixem i formatitzem el contingut de documents de població de diferents èpoques i fem el que nosaltres en diem una gran xarxa social històrica, perquè al final el que estem fent és reconèixer els noms de les persones, els seus oficis, allò com vivien, les relacions familiars i altres relacions. Al final estem construint una gran xarxa que ens està reproduint el passat, a partir de la qual podem veure com era la societat d'un determinat barri, d'una ciutat, una comunitat, un grup de persones d'una ciutat, etc., o fins i tot com evolucionen les famílies, perquè tenim, evidentment, diferents, podríem dir, fotos, diferents captures a diferents moments de la història. Aquest va ser el punt de partida. Per tant, construïm una gran xarxa social històrica, construïm aquest gran vessó digital amb la granularitat de tenir els individus, les persones, en diferents moments de la història a partir de la informació dels padrons municipals. Això ho estem fent, això és un procés que va començar al Baix Llobregat i vam anar com Sant Feliu de Llobregat en particular, que és on hi ha l'arxiu, i vam anar creixent com de taca d'oli, vam anar agregant diferents municipis, primer del Baix Llobregat i després hem anat creixent a altres comarques amb la idea de quants més municipis transcrivim, més població tindrem i més informació podrem anotar. A partir d'aquest punt de partida, d'això dels padrons, a partir dels quals podem construir aquests arbres genealògics, podem fer que una persona cerqui els seus avantpassats, qui eren, com estaven relacionats, on vivien, etc., surt, podríem dir, el segon repte. I és, si això li diem xarxa social històrica, li diem el Facebook històric, qui tingui compte de Facebook o una xarxa social d'aquestes, què hi té allà? Hi té fotografies, hi té textos, explica històries, etc. És a dir, al final, avui en dia, els ciutadans d'avui en dia, el que estem fent és construir la nostra memòria digital per d'aquí 100 anys. És a dir, tota la nostra vida, si estem en xarxes socials i tot això, està reproduïda a internet. En el passat on la teníem, els arxius. Si aquests arxius els digitalitzem i ho connectem, tenim aquesta fotografia digital del passat. Per tant, a part de tenir la informació bàsica de les persones, els arxius, però no només els arxius, podríem dir públics, sinó els arxius personals, tothom té aquella caixa de sabates amb fotografies dels seus avis, famílies, etc., que estan allà. Allò és un arxiu personal, però si tota aquesta informació de fotografia històrica, no només pública, de fons públics, sinó també personals, d'alguna manera la connectem, la digitalitzem i la posem en aquesta xarxa, al final tenim aquesta fotografia del passat. Si jo tinc una fotografia del meu avi quan feia teatre i per una altra banda hi ha un diari municipal que anuncia que es fan els pastorets, els van fer els pastorets fa 100 anys, jo pujo aquella fotografia, doncs tinc una fotografia de la representació que es va fer tal dia en aquell lloc. I aquest és una mica el punt de partida cap al tema de la fotografia. Per tant, avui el que parlaré més en detall és què estem fent
nosaltres i què s'està fent al món, diguéssim, amb reconeixement de fotografia històrica, és a dir, fons fotogràfics i com podem extreure aquesta informació per connectar-la, diguem-ne, amb els cercadors, amb, bé, en el nostre cas, amb aquesta xarxa social històrica. Bé, ho he comentat una mica abans, la fotografia històrica, ho sabeu millor que jo, la quantitat, podríem dir, de fotografia històrica que hi ha arxivada en els arxius i tot el que això representa. És a dir, al final tenim la fotografia no deixa de ser una explicació, una narrativa, si som capaços d'interpretar-la, d'arxivar-la correctament, d'interrelacionar-la, no deixa de ser una narrativa gràfica de la nostra història. Per tant, què pot fer, en el nostre cas, a nivell tecnològic, què pot fer la intel·ligència artificial i, en particular, la visió per computador per ajudar a explotar els continguts d'aquests fons documentals fotogràfics? Podem intentar reconèixer què hi estem veient, és a dir, quins objectes, quins temes, de què va la fotografia, podem intentar reconèixer l'entorn, on es va fer. Si això és una fotografia que sigui de davant de la Sagrada Família, doncs puc reconèixer que és un edifici conegut i per tant puc posar-la en el mapa. Puc intentar reconèixer la data en què es va fer, si és que no la tenim. Podem intentar reconèixer qui apareix, persones famoses, reconeixement de personatges, i podem classificar les fotografies. Si n'hi ha de semblants o són del mateix lloc, etc., les podem interrelacionar perquè d'una puguem navegar, diguéssim, a les altres i moltes altres coses. Coses que hem fet, i us aniré posant, podríem dir, un mostruari d'exemples, de resultats. Alguns són resultats no d'explotació comercial, òbviament, nosaltres som un centre de recerca, per tant, moltes d'aquestes coses són prototips, proves de concepte. Abans deia l'Alexis que ens heu anat des dels arxius proveint de dades, d'imatges, doncs una mica el que estem fent és, per què no provem a fer no sé què? Teniu imatges d'aquest estil? Sí, doncs ens les deixeu, provem i després veiem si allò té recorregut o no. Hi ha hagut coses que hem provat i hem vist, bueno, potser això no donarà un gran rendiment i no servirà gaire. Coses, podríem dir més bàsiques, després al final veurem coses una mica més llargues, diria, de futur. No? Acolorament automàtic, això ja són tècniques bastant, podríem dir, bastant assentades. I això ho hem vist a pel·lícules de Hollywood, que han fet versions de pel·lícules en blanc i negre i les han passat a color, però es pot fer d'una manera bastant correcta amb fotografies. Aquí veieu alguns resultats d'algunes, de fet aquestes són fotografies d'algunes de les col·leccions que ens heu passat des de la xarxa d'arxius comarcals, de festes populars, d'esports, totes aquestes serien més de festes populars, amb un acoloriment relativament correcte, si més no, a nivell visual. No? Reconèixer els objectes, evidentment això, bueno, en aquest cas no és reconèixer, sinó és més detectar, és a dir, quan dic objectes vull dir què apareix a posicions de la imatge que són representatives, perquè hi ha alguna cosa. Després hem de saber què és aquella cosa, és a dir, un objecte, en aquest cas són bàsicament persones, i aquí veieu els puntets verds, petits requadres, bàsicament el que ha fet en aquest cas el programa és dir, aquí hi ha una persona, aquí hi ha una altra, aquí hi ha una altra, aquí hi ha una altra. Ens ha marcat, podríem dir, els punts d'interès per si després volem, el que sigui, en aquest cas potser volem comptar quantes persones hi ha a la fotografia o volem després anar una per una i intentar-les identificar, el que correspongui. Molt connectat amb l'anterior, reconeixement de cares, és a dir, al final reconèixer una cara. Fotografies a Facebook o directament amb una fotografia al mòbil, ja hi ha tècniques integrades en els nostres mòbils que et requadren la fotografia de la persona.
Però pensem una mica per què pot servir això amb arxiu històric. Doncs, podem reconèixer cares, moltes d'elles seran segurament cares anònimes, però potser podem reconèixer cares de personatges famosos, o si són col·leccions, per exemple, d'un determinat municipi on se suposa que hi ha persones que potser surten a més d'un lloc, doncs podem intentar buscar si una persona repeteix a més d'una fotografia i, per tant, associar-les. Doncs aquesta persona que surt en aquesta festa popular resulta que després la trobo a la fotografia de l'equip de futbol del poble i, per tant, juga a futbol o jugava a futbol i, a més, participava al processó de no sé què. Per tant, reconeixement de cares. De manera que seria incremental. Bueno, veureu que algunes coses estan en anglès perquè allà on es necessiti determinats algoritmes, podríem dir que al darrere hi ha etiquetes de llenguatge, com que avui en dia moltes de les bases de dades estan fetes en anglès, doncs ho hem de processar en anglès i en tot cas després traduir. Aquí és molt petitet, però bàsicament el que tenim aquí també és a partir de col·leccions, en aquest cas sí que n'hi ha d'esports, és etiquetar, anotar les fotografies a partir dels percentatges que determinades paraules clau, determinats objectes, hem detectat a la fotografia. És a dir, no és tant directament dir aquesta fotografia hi ha una barca i un riu, sinó d'un diccionari, podríem dir, de paraules clau, de paraules a etiquetar, doncs dir que hi ha un percentatge molt alt que hi hagi la primera, per exemple, bueno, diu cavall, aquí ja estem a diferenciar per un programa diferenciar entre un cavall i un ase, en aquest cas, doncs no és tan fàcil, no sé que li ensenyem molts cavalls i molts ases i després sàpiga diferenciar, però en qualsevol cas ens ha dit que hi ha un percentatge molt alt que hi hagi un cavall, per exemple, o que hi hagi el que sigui. Això seria classificar fotografies a partir dels objectes que hi ha a dins de la imatge. Avui en dia, aquest és el mateix exemple, en aquest cas el resultat que hi ha aquí, això ja no és de la nostra collita, és a dir, no són els nostres programes, sinó això és una eina que s'ha fet molt famosa, que està a internet, que es diu Clip, que bàsicament fa això. És a dir, hi ha una pàgina d'internet, un mètode molt famós, que ha après a classificar fotografies i associar-les a llenguatge, a text, i tu li passes una fotografia i et dona una llista de paraules, de descriptors, d'objectes que apareixen a dins d'aquella fotografia. De fotografies. El que hem vist a l'anterior exemple era li dono una fotografia i em dona una llista de noms d'objectes, de categories, en percentatges. Però podem escriure una frase, podríem dir en llenguatge natural, que ens substituï aquella fotografia. És a dir, si volem, per exemple, tenim una nova col·lecció de 2.000 fotografies que arriben en un arxiu i volem a les metadades posar una petita descripció, podem arribar a fer una frase que la descrigui? La resposta és sí, és a dir, podem construir subtitulacions de fotografies, podem construir frases que diguin què apareix en aquella fotografia. Tanmateix, després us posaré un petit exemple, encara estem en un nivell de frases molt genèriques. És a dir, quan tenim fotografia històrica, segurament vosaltres que sou de l'ofici, doncs quan s'ha de classificar o s'ha de notar, segurament el que interessa és no dir que això és un grup de gent i ja està, un grup de gent en una estació de tren. Bueno, sí, això és el que qualsevol persona diria que hi ha, evidentment. Hem de començar per aquí, la primera fotografia és un grup de gent de peu en una estació de tren. Però segurament el que ens interessa és saber quina és aquesta estació de tren, si aquest grup de gent està aquí, no sé, perquè potser passava alguna cosa, potser hi havia una, no sé, una vaga, un no sé què. És a dir, arribar una mica més enllà, arribar a contextualitzar aquesta subtitulació perquè la frase sigui més representativa. I aquí és on hem de creuar dades, aquí és on hem de,
de, no amb la fotografia aïllada, sinó segurament aquella fotografia, potser lligar-la per l'època en què és, pel lloc en què és, perquè hi ha premsa que ens explica notícies, doncs acabar donant una explicació més concreta. Però en qualsevol cas, estem en aquest punt. Això se li diu visió i llenguatge. És a dir, és fer programes d'ordinador que combinen frases, text, amb imatge, amb informació visual. Una cosa que està bastant treballada és la cerca per contingut. És a dir, va, molt bé, tinc fotografies que no sé què són, però per començar a treballar aquí, potser el més fàcil és almenys agafar aquestes fotografies i cercar-ne de similars a una base de dades que ja tinc, perquè potser això em dona una primera pista a l'hora d'organitzar-les. No? Doncs mira, n'he trobat 15 que s'assemblen molt, perquè potser era una festa popular i hi ha diverses fotografies que diverses persones van fer aquell dia d'aquell mateix esdeveniment. O són del mateix edifici. Aquí, aquí hi ha diferents exemples amb, podríem dir, la classificació per categories temàtiques. Bàsicament el que hi ha aquí és la primera de cada fila, la primera així una mica més grossa seria la fotografia de cerca, és a dir, agafo una i li dic dona'm unes altres que s'assemblin en aquesta. I el que podem fer és ordenar-les, és a dir, que la que ens surt en primer lloc és la que s'assembla més. Altres treballs que hem treballat, que hem fet, datació automàtica. Això ho hem fet amb fotografia i també ho hem fet amb premsa. Bé, amb premsa direu, datar un diari és molt fàcil perquè vas a la capçalera i allà segurament surt la data, d'acord? Però de vegades tens una pàgina solta que no està amb la data posada, per la raó que sí, perquè hi ha capçalera, però que sí. Bé, podem fer una datació de premsa a partir de l'aspecte visual que tingui i sobretot, en cas de fotografia. Tenim una fotografia que no ens diuen de quan és, podem aproximar la data en què es va fer aquella fotografia. Bé, aquí hem fet implementat diferents tècniques de datació. En general, amb un marge d'error relativament, jo crec, correcte, d'uns 15 anys o així de diferència del que ens dona la màquina respecte a la data original. Bé, pot servir, com deia, per fer una primera... O sigui, allò de no ens trauran la feina, al final algú haurà d'acabar segurament validant, però potser tenim 2.000 i les hem d'ordenar per data de que es va fer la fotografia, doncs potser això ens ajuda a anar més ràpids. No? Bé, aquí tenim altres exemples de datació. Aquí són diversos casos i el que hi ha, si recordo bé, és la data... O sigui, cada fotografia a sobre té dos números, dos anys, un és l'estimat i l'altre és el real. I crec que el primer és el real i l'altre és l'estimat, sí. És a dir, veieu que algunes estan bastant ajustades i altres hi ha unes diferències de pocs anys entre l'estimat i el real. Bé, això és més un experiment quasi diria per nosaltres, però és curiós de veure, que és aquestes grans xarxes neuronals que construïm per fer el que sigui, en aquest cas per identificar la data en què es va fer una fotografia, un dels reptes científics per nosaltres és el que es diu l'explicabilitat. És a dir, això al final acaba sent una, com us deia al principi, una xarxa de milers i milers de neurones connectades i tot això, que tu li dones un munt d'exemples, allò va aprenent uns paràmetres i al final et dona pesos i tens el programa per fer la tasca que correspongui. Molt bé. Però a vegades, científicament, tenim la necessitat de saber què està passant allà dintre. És a dir, per què aquesta xarxa neuronal funciona millor per aquestes imatges i no per aquestes altres. És a dir, com s'ha comportat internament, com aquests pesos s'han ajustat i en què, com és en aquest cas, en què s'està fixant. Llavors, en el tema de la datació hem fet uns experiments, ja dic, més per nosaltres, que és veure quines són les parts, podríem dir, més rellevants quan el programa posa una data en una fotografia, a on s'està fixant, quina és la part que li està ajudant més
a fixar aquella data i quina és la part, podríem dir, prescindible. Bàsicament això és un, el que diem nosaltres, mapes de calor, que és la part més vermella seria la part més de fixació, és a dir, la part més rellevant. Fixeu-vos que moltes vegades és on hi ha l'objecte, on hi ha la cara, si hi ha una persona. És a dir, és aquella part que ens dona més pistes, diguéssim, el programa li dona més pistes, d'això et dona més informació de la data. I altres coses, en alguns casos més un fons, podríem dir uniforme, que evidentment no diu res, si hi ha un cel, si hi ha una platja, si hi ha un no sé què, això no ens donarà informació de la data. Bé, per jugar una mica amb el tema de les dates, vam fer un bot, un chatbot d'aquests de Twitter, que bàsicament era un compte de, és un compte de Twitter que li puges una fotografia, això passa aquesta fotografia pel programa i retorna un altre tuit, una altra piulada, dient aquesta fotografia aproximadament està feta en aquesta data. És a dir, això era bàsicament, de certa manera, per polaritzar una mica la feina aquesta de la datació, de posar-ho així a l'abast de tothom per provés. Com deia abans, reptes, ja anem acabant, no sé quantes de temps. Reptes, abans deia, està molt bé la subtitulació, però no n'hi ha prou, segurament, sobretot en aquest entorn, en aquest context. Necessitem això, contextualitzar les fotografies. És a dir, que la primera, per exemple, la subtitulació actual, amb les tècniques actuals així genèriques, em digui que és una persona amb un gos, bueno, està molt bé, evidentment, ja tinc una passa, si després busco persones amb gossos, doncs ja el programa ja ha fet una primera passa de la seva feina. Però aquesta persona té un nom, i si això ho pogués lligar a algun text, a algun article, d'un diari, d'on sigui, que em dona més context a aquesta fotografia i m'explica qui és aquesta persona, perquè portava un gos o a la de sota, unes noies assegudes en un banc, molt bé, però tinc més informació que em pot explicar qui són, què fan, per què, etc. Bé, aquí és on hi ha el repte actual, és a dir, el repte de, molt bé, podem creuar fonts d'informació, podem contextualitzar les coses i a partir d'aquí anem a donar explicacions més acurades de què tenim aquí. Última cosa, crec que hem fet en aquesta col·laboració amb arxius és la visualització de fotografies. Això no us ho puc ensenyar perquè tenia un vídeo que no m'ha funcionat, però us ho puc explicar en aquesta imatge estàtica. Quan busquem col·leccions de fotografies, bé, podem fer anar els vostres arxius en línia i cercar, i llavors ens surt una mena de, com de mosaic, no? de totes les fotografies, a partir del criteri de cerca, doncs que satisfan. Busco fotografies de la col·lecció tal, entre 1950 i 1980. Molt bé. Però podem fer eines més, podríem dir, personalitzades de visualització, no tant en aquest cas no és tant de cerca, sinó de visualització, que són aquests núvols de fotografies. És a dir, el que hem fet és un entorn que et presenta totes les fotografies que hi ha, podríem dir, a la base de dades, però crec que la següent és d'on millor, aquí ho veuríeu de més lluny i de més a prop. És a dir, la idea d'això és, quan cerquem, abans us he ensenyat, cerca de fotografies per similaritat, però podríem cercar fotografies per la datació, és a dir, on cerco una i dona'm aquelles que la dada de la data és més propera. Llavors, el que tenim és un entorn, podríem dir, interactiu, que et presenta les fotografies amb aquesta mena de núvol, on les parts més denses o les parts més properes són fotografies que s'assemblen més. És a dir, si la teva fotografia, la que estem cercant, està en aquell punt concret dins d'aquest núvol, vol dir que les que té al seu voltant són les que estan més a prop
segons el criteri de cerca. Per tant, jo puc fer un zoom d'allà on estic posant la meva i aquelles que tinc al seu voltant són les que s'hi semblen més. Si estic cercant una que és d'esports, segurament les que tinc al voltant són d'esports i són de la mateixa disciplina esportiva. I en canvi, el núvol de més enllà potser és un núvol d'una platja o d'un arbre o d'un no sé què. Per tant, són sistemes més, podríem dir, interactius de navegació per col·leccions, més enllà dels mosaics aquests que pam, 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 els va posar una sota l'altra, passar pàgina, passar pàgina, passar pàgina. I un altre repte que tenim en aquest, en això que estem explicant, és, com deia al començament, un dels problemes de l'aprenentatge automàtic, de la intel·ligència artificial, de les xarxes neuronals, és la gran quantitat de dades que necessitem perquè els algoritmes aprenguin. Els algoritmes necessiten molts exemples. Estic parlant a vegades de milers d'exemples. Què ens passa quan volem entrenar, fer que els algoritmes de fotografia històrica aprenguin? Que moltes vegades no tenim dades històriques anotades. Sí que tenim moltes fotografies, però necessitaríem que algú ens agafi milers i ens vagi dient això és un cotxe antic, o això és una, no sé, una fotografia, un retrat de comunió, o un no sé què. I moltes vegades això no ho tenim, ho tenim de les fotografies actuals. I això és el que se li diu el forat de domini, és a dir, en anglès el domini, aquesta, disculpeu que se m'ha quedat en anglès. És a dir, podem ensenyar-li a un ordinador a reconèixer cotxes, però a partir de cotxes actuals, és a dir, fotografies d'avui, però que sigui capaç de transportar aquest aprenentatge a fotografia històrica, és a dir, li podem ensenyar, per exemple, a reconèixer cares, perquè les cares són iguals, avui que fa 100 anys, però hi ha coses que no són exactament iguals, no? I són coses que potser estan contextualitzades. Si li ensenyem una fotografia de cotxes avui en un carrer i en aquell carrer hi ha, no sé, uns fanals o unes pantalles de publicitat i no sé què, doncs fa 100 anys ja no existien. Per tant, li estem ensenyant amb unes dades esbiaixades respecte al que volem. Per tant, aquesta transferència d'informació entre dominis també és important. I acabo amb un últim bloc, aquest sí que no seria tan nostre, coses que hem fet, sinó una mica què s'està fent avui en dia i cap a on van les tendències. Que seria el que jo li dic regenerar la història, i aquí és on entraríem amb el que se'n diu la intel·ligència artificial generativa. Bé, aquesta primera cosa sí que és nostra, però al final és com podem reconstruir a partir de la informació que tenim virtualment la història. Això és un projecte, si funciona el vídeo, sí. Això és un projecte que vam fer amb l'arxiu del Liceu, del Teatre del Liceu, que bàsicament era, a l'arxiu del Liceu tenen, hi ha la música de l'òpera en qüestió, al Teatre del Liceu tenen les escenografies, que són com uns quadres, com unes aquarel·les de les representacions que van fer fa anys. I això ho tenen a l'arxiu. Llavors, la idea, pensant una mica en la popularització de l'òpera i tot això, va ser aquesta reconstrucció virtual, a la qual tenim una reconstrucció virtual del teatre, però bàsicament el que tenim és la projecció del que seria la informació que hem tret de l'escenografia de l'arxiu, la música que correspon, si hi ha la gravació d'aquella òpera, i si hi ha altres fotografies dels actors, del que sigui, doncs posar-les, podríem dir, ubicades allà. És a dir, tenim com una certa reconstrucció del fragment, en aquest cas de la representació, des de qualsevol punt de vista del teatre, a partir de la projecció de les dades que tenim. Això no és nostre, però això és un tema que està molt de moda, que és... això és un projecte de francès a París, que és el Google Street View tota la vida, tenir com una lupa que, com passava molt ràpid, que diguéssim que en el lloc on estàs mirant et projecta fotografies d'aquell mateix lloc de fa uns anys. És a dir, és com tenir la lupa, la mirada cap al passat a mesura que et vas passejant pels carrers actuals, en aquest cas pel Street View.
aquí és allà on anava el tema de la generació de fotografies. I aquí tothom, bueno, tothom, jo crec que ho sona al chat GPT, no? O sigui, això que ara tothom parla de les eines aquestes de la intel·ligència artificial que pot escriure textos, doncs també existeixen els chats GPTs de les imatges. És a dir, existeixen eines relativament potents que li escrius un text i et genera de manera totalment sintètica una imatge a partir d'aquest text. Això ho vaig fer fa poc amb una eina, teniu aquí els enllaços, si després voleu les diapositives i així voleu accedir-hi. Això és una tècnica que es diu Stable Diffusion, en anglès. Jo li vaig escriure això, fes-me una fotografia històrica de la Catedral de Barcelona, i això és el que va generar. O sigui, va generar quatre fotografies, però són, ja dic, totalment sintètiques. No és que hagi buscat una fotografia de la catedral i l'hagi com retocat, no. És que ha fet una fotografia des de zero. O sigui, ha fet una imatge punt a punt a partir d'aquest text. Crec que és un altre exemple. Això li vaig dir, genera una fotografia històrica colorejada, en aquest cas, dels Reis Mags. I això és el que va sortir. Si us fixeu en els detalls, veureu coses una mica estranyes, eh? Perquè si mireu les cares, per exemple, hi ha coses distorsionades. És a dir, la perfecció encara, en alguns casos, no és gran. Però Déu-n'hi-do, tenia molt això, eh? Que això està generat només a partir d'un text, tal qual, sense més. Clar, si tot això ho combinem, bueno, això és un altre cas que no és de generació, però és d'animació de fotografia. Això també, això és un treball que han fet a Samsung, que també s'ha fet molt famós, que és que et dones una fotografia antiga i et fa com un petit vídeo que te la anima. Veieu aquí dos exemples, una fotografia, el quadre de la Mona Lisa, i a l'esquerra veieu com si estigués parlant, i a baix una fotografia de l'Einstein, el mateix. I això són eines que avui tots tenim a internet. Tu agafes una foto del casament dels teus avis i la puges i et dona com una animació, com un petit vídeo, com si estiguessin movent-se i tot això. Ja arribats a l'extrem, combinem-ho amb el chat GPT. És a dir, si de la informació històrica volem com generar narratives, i això també està fet fa un parell de dies, jo li vaig dir, per una banda, el chat GPT escriu una notícia de la proclamació de la República Catalana per Francesc Macià, i va sortir aquest text, 14 d'abril, el líder catalanista Francesc Macià, el programa de la República, bla, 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 bla. I després a l'altre, el de generació de fotografies, li vaig dir, aquest se li ha de dir en anglès, encara no entén el català, i li vaig escriure això, genera fotografies històriques del president Francesc Macià parlant a la gent. I això és el que va sortir. Bé, clar, aquesta d'aquí es veu una plaça, persones, algú aquí d'esquenes parlant. Aquesta es veu de front i, evidentment, si mireu la cara d'aquest personatge, no és el Francesc Macià. El que ha fet és generar una persona fictícia parlant. També aquí hi ha un text que no té cap sentit, perquè al final això és una generació punt a punt. Per tant, genera coses que tenen aquella aparença, però no tenen la perfecció encara de si és un personatge que sigui realment aquest personatge. Però estem aquí, és a dir, estem en què les nostres màquines, és a dir, d'aquí 10 anys segurament podràs anar a un arxiu en línia, fer una consulta i quasi diria, ja que et surti, no el resultat de la consulta, sinó, penseu en la gent jove, els que han de fer un treball de batxillerat o no sé què, pràcticament ja tens el treball fet, no? És a dir, escriu-me un treball del que va passar a Mataró, no sé quan, ja t'ho podrà generar il·lustrat amb fotografies. Bé, aquí és cap on estem. I ja està, ho deixo aquí, tenia alguna demo així per ensenyar, que si en algun moment, si voleu, ho podeu mirar, però en principi amb això jo crec que ja ho tindríem. Doncs moltes gràcies. Si algú té alguna pregunta, alguna qüestió, una suggerència.
m'ha preocupat molt perquè per fer fake news, o sigui, no només perquè et facin el treball del col·le o de la universitat, sinó per manipular, no, a les persones, em sembla que aquí, el mal ús d'això és... Hi ha un àmbit que és la, que diem, l'ètica, els aspectes ètics de la intel·ligència artificial, no? I és justament el mal ús que se'n pugui fer de les eines. Això passa en tots els àmbits, però clar, ara això és el que està de moda, no? I el de les fake news, tens tot el que vols dir. A veure, això de ChatGPT també evolucionarà, però l'altre dia hi havia un article en un diari del Ramon López de Mantres, que és un dels gurus de la intel·ligència artificial de Catalunya, i deia, això no és més que un lloro que a partir de moltes dades genera textos, però sense coneixement, i és veritat. O sigui, el que ha après el ChatGPT aquest és a combinar paraules. I ho ha fet a partir de milions i milions i milions de dades i al final combina paraules amb sentit, com a mínim sintàcticament. Però això no vol dir que el contingut sigui correcte. Hi ha molts casos de personatges famosos que li han demanat escriu la biografia de meva. I vaja, conec una persona d'Alacant, una professora de la Universitat d'Alacant, que és bastant coneguda al nostre àmbit, que la donava per morta, o sigui, la seva biografia era i va morir a l'any no sé què, no sé on, no? O sigui que, llavors, clar, si això, pensant en internet, imagina't que genera continguts, que sigui a Wikipedia, de manera automàtica, amb dades errònies, i aquelles dades es van propagant, està generant tot un... Per tant, jo, si això ho estigués fent en un institut, diria, no utilitzem aquestes eines, per fer treballs, òbviament, ja sé que és molt còmode, escric molt treball al final, però valideu, al final això no té coneixement, no té la intel·ligència. I aquí és on, evidentment, es necessita gent experta, no? La gent que coneix la història, la gent que... Però bé, les tècniques hi són, o van cap aquí, després fem-ne bons usos, o intentem que la gent en faci bons usos. I després hi ha l'altre aspecte que l'Alexis comentava abans de si s'acabaria en certs llocs de treball i, clar, tot l'aspecte de la mecanització en l'àmbit industrial sí que ha acabat en certs llocs de treball. Evidentment que s'han generat altres àmbits i, per tant, sempre una cosa ha portat l'altra, no? Però, clar, el perfeccionament de tot això sí que durà, evidentment, o ens porta a la necessitat de reflexionar sobre cadascú, sobre la seva professió, no? I veure cap on s'enfocaran o cap a on s'anirà desenvolupant tot, no? Des de la tecnologia i, per tant, quin serà el futur a mig o llarg termini, perquè sí que ens haurem de reinventar tothom, segurament. No? Segur, però això ha passat tota la història, no? Sí, sí. Hi ha hagut les diferents revolucions industrials i això, podríem dir, en certa manera, quan va sortir, què sé jo, la màquina de vapor, doncs què, quan va sortir l'electricitat, quan ha sortit la robòtica, clar, alguns oficis s'han anat reinventant, però també surten de nous, o... Sí, jo sempre, i potser el cas més clar, és l'àmbit de la salut, no? Nosaltres treballem molt amb gent d'hospitals, que diem imatge mèdica, no? És a dir, ajuda al diagnòstic, però, escolta, jo no em deixaria operar si sé que només ha sigut una màquina la que m'ha diagnosticat no sé què. O sigui, al final és una eina d'ajut, en aquest cas al metge, no? Doncs jo crec que això passa en molts àmbits. Necessitem, i nosaltres ho hem vist amb tots aquests anys treballant, en aquest cas amb arxivers i arxiveres, no? Nosaltres no podem fer programes només a partir de la nostra inspiració. Necessitem aquest coneixement de domini. Si nosaltres fem un programa que classifica fotografies, necessito que algú em digui com les vols classificar, què vols que surti, perquè si no jo trauré cavalls i no asses, no? I aquí és on jo crec que hem de posar, evidentment els oficis aniran evolucionant, però no ens hem d'alarmar pensant és que la tecnologia ens traurà la feina en el sentit que quedarem tots a l'atur, no. Hi haurà noves feines i potser aquella feina de fa uns anys, de si algú volia anar a l'arxiu a consultar i havia d'anar físicament, algú havia de buscar el material, posar-li una taula, si això es digitalitza potser ja no caldrà,
però potser després necessitaràs el mateix d'interpretar i també el volum d'informació serà molt més gran i possibilitaràs més feina, perquè abans era consultar un volum i ara serà consultar milers que potser estan en molts llocs i algú te'ls ha d'interpretar. Tu penses, és relativament freqüent que t'arribi un fons fotogràfic que sigui 40-50 imatges. Quantes vegades hauríem de tornar a néixer i tornar a ser arxivers per deixar aquests fons descrits? Però no t'hi pots dedicar a escriure en tots els camps de la modalitat cada una de totes aquelles imatges, no? Per tant, si tu ets, si tu pots agafar, digitalitzar les 50.000 imatges, 50.000 de llibres, la ràdio no s'ha parla amb una empresa que fa pa, i això es passa per la màquina de treure una modalitat amb un llenguatge controlat, amb un tesaure, i com a mínim s'identifica el bàsic, dates, ubicacions, tu després t'ho hagis de repassar, que tu també ho hagis de veure tu, una colla de voluntaris, perquè aquí diu que no podem fer això mateix que fem amb el projecte xarxes amb altra gent, que segurament és més graciós que ajudar a escriure padrons. No? Veure fotos del teu poble i dir sí, que hi ha la campana, i no sé què, hi ha la campana, i tal, i llavors, jo crec que això podrà fer que primer, els fons, al mínim els fons fotogràfics, i ho baixi, la gent els pugui fer servir i voluntaris o voluntaris ens ajudin. No? Sí, aquí hi havia un dieta de no sé què, i despatxava la Marieta de Tarnal, i resulta que Marieta de Tarnal dins el padró, que vivia al carrer de Sol, i no sé què, que tant de qual que fa. Jo crec bastant tímid, entre altres coses, perquè els fotogràfics són inalçables. Jo l'altre dia parlava amb un fotògraf, contemporani nostre, que diu, oi, és que diu, només un negatiu, diu, ja fa anys que no pots tenir els positius negatius en càrrega, no? Diu, però és que només amb cada que jo tinc uns 70 o 80.000 negatius. Diu, i no vull saber, els últims 20 anys, que no els hem visitat, que ho veia, això que ho desigurà. I tu dius, no, jo ho voldré, el dia que jo ho voldré per això, però tu jo ho veia de fer. No sé, això penso que això és una gran cosa, sobretot això, si tu dius, quins són els temps que necessites? Quina és l'autoritat? Òbviament, la gràcia d'això és repartir això amb una eina que sigui profitable. I veig molt potencial, tal com diu l'Alexis, en això, perquè les col·leccions fotogràfiques hi ha aquest gran problema. O necessites del coneixement d'un expert del poble que sap com era als anys 30 allò i que aquella persona, si està malalta, no pot venir durant no sé quan, no estigui això a la pantalla, perquè tu no ets capaç de reconèixer certes coses, però el coneixement que puguis tenir. I per altra també, allò que comentava ella abans, és una mica inquietant que pugui generar una fotografia sí, no? A partir de certs elements, diu, sí, mira, Francesc Macià parlant a tal lloc. Evidentment ara tu veus que no és així, però això es perfeccionarà i arribarà un moment que pugui ser, pugui donar dubtes, no? A la població. Però bueno, tornem a lo de sempre, no? Crec que aquí prenen valor els arxius i com a garants de documents únics i originals, sempre que la font estigui més citada i tot, no? Però et poden fer això, però dius, val, però on estan els documents d'aquesta època, d'aquest senyor que jo els pugui veure? Això ho faran, això ho faran, però la gràcia serà que, bueno, sí, molt com